Amb tu m'atrevisc a tot, i no és possible sense tu. I com el ritu d'Eros, amb la teua entrega de passió. Respirar l'aire fresc en el teu cos de dona, somnis d'un poeta amant, penetren dins del meu ésser. La teua claredat és cristal·lina, pètals de flor als teus peus, nit d'amor, tendra emoció, mentre tu em dones el teu amor. Com somia la meua ànima, la llum dels teus ulls, les hores blaves, la nit d'estreles, són per a mi